otra vez hacerlas online, pero bueno, esperemos que sea el último año. Dice la famosa maldición, ojalá te toque vivir tiempos interesantes. Y desde luego estamos viviendo unos tiempos interesantísimos en cuanto a acontecimientos se refiere. Creo que solamente nos falta el apocalipsis zombie y la caída del meteorito para tener ya el checklist completado. De todas maneras, en esta situación que estamos viviendo, que creo que ninguno de nosotros en 2019 lo hubiera imaginado, creo que las entidades han estado ahí, habéis sido proactivos, os habéis movido, habéis reaccionado inmediatamente para dar solución al ciudadano y especialmente a las personas de nuestros colectivos que son personas especialmente vulnerables. En este sentido, quiero decir que es un orgullo formar parte de esta plataforma y representar en la medida de lo que se pueda a todos vosotros y estas grandes entidades que tenemos. De todas maneras, vienen tiempos interesantes, nunca mejor dicho. Tenemos un ambiente un poquito crispado, hemos visto lo mejor y lo peor de las personas y sobre todo lo que está claro es que la sociedad y nuestros colectivos exigen un cambio. Y este cambio pasa también por pensarnos y repensarnos. Hasta ahora hemos estado casi corriendo como pollos sin cabeza, eso sí, con método, atendiendo lo urgente, lo que era más importante en aquellos momentos. Y a lo mejor no nos ha dado tiempo a sentarnos y empezar a reflexionar nuevos modelos porque están ahí. El cambio es inevitable. Si no cambiamos, nos extinguiremos. Y como sociedad civil organizada que somos, creo que somos lo suficientemente relevantes para seguir ahí. Pero eso pasa por espabilarnos. Obviamente promovemos un nuevo tipo de economía, o bueno, más que nuevo, otro tipo alternativo de economía, que ofrece también empleo estable y de calidad, además de proporcionar un valor social añadido a la labor que realizamos, pero es inevitable que pasemos por la innovación. Tenemos que cambiar. Y después ser proactivos con la administración para que cambie, que sabéis que sus ritmos son más lentos, pero tenemos que cambiar. Y hoy es un buen ejemplo de cosas que están haciendo compañeros nuestros en este sentido a la hora de innovar y proponer nuevos retos. Obviamente, ser entidades del tercer sector también implica compartir. Compartir entre nosotros conocimiento, ayudarnos y apoyarnos. Creo que las claves son compartir entre nosotros, ser solidarios, ser transparentes porque tenemos un deber de cara a la sociedad, aportar siempre valor a lo que hacemos, un valor social añadido. Tenemos que pensar para qué estamos trabajando y si realmente lo que hacemos aporta valor. Y, por supuesto, innovar, mejorar y escuchar a las personas por y para las que trabajamos. Yo no voy a extenderme más porque además vamos un poquito mal de tiempo. Simplemente sí que me gustaría agradecer, en primer lugar, a Jordi López de REAS por haber organizado también toda la jornada, a Xavier de Bauma porque siempre está ahí dándonos apoyo técnico y, por supuesto, a los ponentes que, como siempre, nos van a hacer disfrutar. En primer lugar, a Jaume Garau, que ya sabéis que es amigo de la casa, lo queremos muchísimo. Siempre ha estado ahí con nosotros en todos los ámbitos, tanto cuando trabajaba en una entidad del tercer sector como por su paso por la política. Os recuerdo que él es el padre de la ley del tercer sector de acción social que tenemos en Baleares, que es con diferencia a lo mejor del Estado español y se lo debemos todo a él. Y ahora como miembro de la sociedad civil. Jaume nos dará la perspectiva del Fórum de la Sociedad Civil, del futuro que quieren y creo que pasa también por establecer sinergias con la sociedad civil en general. Y por otro lado tenemos otra perspectiva que no puede ser más interesante, la perspectiva del mayor conocimiento técnico como es el que tiene la universidad. Por eso tenemos a Jordi Llabrés, un crack, profesor titular del Departamento de Psicología de la UIP, codirector del Máster de Innovación Social. Creo que pocas cosas podemos estar más agradecidos que nuestra Universidad de les Illes Balears haya decidido hacer un máster sobre innovación social. Conjuntamente además con una de las entidades del tercer sector como es SMEN y luego por supuesto agradecimiento infinito a María Jaume, a Javier Robles, a José Manuel Portalo y a Antoni Ramis, que son los que van a presentar esas buenas prácticas en materia de innovación social. Ojalá este sea el primero de muchas veces de encuentros de buenas prácticas, ojalá la próxima vez lo hagamos mejor. Como estamos en las fechas que estamos, os deseo a todos felices fiestas, esperemos entrar mucho mejor en el 2022 y daros a todos muchísimas gracias. Por favor, cuando queráis. Fantàstic. Moltes gràcies
Sònia, per aquesta introducció. Ara agafo un moment de paraula per compartir un poc aquesta agenda d'avui, recordar-la i algunes consideracions així a tenir en compte. Vaig a compartir pantalla ràpidament. Repassant molt ràpidament l'ordre del dia. Començàvem a les 9, un poc més tard. En breu serà el torn d'en Jaume Grau, que presentarà el document El futur que volem. A les 9:30 començarem aquesta taula rodona, en la qual hi haurà més o menys uns 10 minuts inicials per bona pràctica, i després començarem amb un espai de conversa, més de debat, en el que us convidem a participar a totes i a tots. Molt bé, bon dia. Bon dia a totes i tots, bon dia a tothom. Me sentiu bé ara? Te sentim bé. Perfecte, molt bé. Bé, el primer de tot agrair a Sònia Castro aquestes paraules que ja m'he acostumat a que els me dediqui. El que passa que ara feia molt de temps que no les sentia. Un placer, Sònia, estar contigo otra vez. I amb la resta, bé, jo seré breu, intentaré ser breu, explicar lo substancial del fòrum. El fòrum és una congregació d'entitats, no és una entitat jurídica, encara, potser un dia ho serà, de moment no ho és, que replega la voluntat de moltes entitats, en aquest moment són 25 entitats, de les quals bastantes d'elles són plataformes al mateix temps de moltes entitats, de la societat civil, tant del món ecologista, cultural, social, etc. Aleshores, el fòrum va néixer degut a que varen constatar que hi havia diversos tipus d'entitats que estaven fent una reflexió a la llum de la situació nova que havia plantejat la pandèmia i de tots els reptes que plantejaven, estava fent una reflexió amb el sentit de dir bé, ja teníem un model econòmic a Balears que ja no era del tot rentable i seguia creant moltes desigualtats i era mediambientalment molt insostenible. Per tant, se tractava de que amb la pandèmia poguessin tornar a fer una reflexió damunt d'això, no? I respecte a aquesta reflexió donar una sèrie de propostes i una sèrie d'iniciatives. Amb aquesta coincidíem en moltes coses, la reflexió que feia el GOB, que feia EAPN, que feia el Cercle d'Economia, que feia la Fundació Impulsa, que feien nosaltres també, la Fundació Iniciatives del Mediterrani. En fi, hi havia tot un conjunt de gent que estava fent reflexions i van dir, escolta, ens vàrem veure, vàrem estar parlant, va dir, perquè és que no intentam de tot això que estem dient, en la qual coincidim molt, perquè no intentam fer una reflexió conjunta. I a partir d'aquesta reflexió conjunta va néixer el fòrum, perquè vàrem veure que teníem una necessitat de tenir una veu més ampla, més forta, per poder participar en el debat sobre la recuperació, sobre la transició, sobre la reconversió del model econòmic i social. Aleshores, això es va constituir el fòrum fa ja més d'un any. El novembre, durant tot l'estiu, vam tenir una sèrie de reunions. El novembre de l'any passat, del 2020, se va presentar en el Parlament de les Illes Balears i va començar a fer tota una sèrie de grups de treball de persones diverses, que moltes d'elles inclús no se coneixien, tècnics o especialitzats d'aquestes entitats, i varen anar construint un discurs, varen anar construint un relat, que jo vos explicaré ara breument, que el varen presentar l'altre dia amb el títol El futur que volem. Per tant, el futur que volem el trobareu al document sencer i tota una altra quantitat de documentació sobre la qual se fonamenta aquesta proposta en la pàgina web del Fòrum de la Societat Civil de les Illes Balears. Bé, què és el que planteja el document aquest del Fòrum? El Fòrum planteja una hipòtesi o una tesis de que és el moment
per una transició econòmica, social i ecològica a les Illes Balears. Això pot ser una tonteria o pot ser una cosa molt parlada o molt sabuda, però és molt diferent quan tu planteja un projecte per unes illes en aquests moments basat en la idea de la transició o quan planteja un projecte basat fonamentalment en la recuperació de la situació d'antes de la Covid. Evidentment, aquestes dues posicions que estan en aquest moment damunt la taula, i hi ha un debat que continu respecte a aquesta visió, no són incompatibles, en general. Reconvertir la situació en la que estem en una situació diferent no té per què estar en contradicció amb la idea de recuperar l'economia que teníem en el 2019. Això és veritat en general, però després, quan s'aplica a la pràctica, és quan veiem que realment estem davant dos models diferents de veure la situació i d'elaborar una estratègia de futur. Per exemple, en un tema que coneixeu bé, que jo estic molt ficat, que és el tema dels creuers. Si hem de recuperar l'economia del 19 en el tema dels creuers i vol dir una barra lliure dels creuers que venguin a Palma i que, per tant, un dia pot ser un, però un dia pot ser 6, un dia l'altre pot ser 3 i l'altre pot ser 2, aleshores no estem parlant de lo mateix. Per tant, hi ha unes forces econòmiques i polítiques, tant locals com nacionals com internacionals, que el que volen és anar exactament com estaven en el 2019. Perquè era una situació que els era molt favorable. I, per tant, un altre escenari de canviar aquesta situació en la que estaven altes, no volen aquest altre escenari. I, per tant, no accepten que aquesta emergència climàtica i emergència social, que moltes vegades s'ha discutit i s'ha definit aquí molt antes de la pandèmia, no accepten que sigui l'escenari que hagi de conduir les polítiques en aquest país. Per tant, aquestes dues forces, que no són homogènies i que no estan fermades i que és més que res és un flux de tensions i d'iniciatives, està bastant determinant l'agenda política, social i econòmica de les Illes Balears. Aleshores, el fòrum aposta clarament per un escenari de transició. El fòrum diu, bé, hem de fer una transició energètica, això sí o sí, però això a més també ve d'Europa i ve de tot el món. Hem de fer una transició econòmica. Això ja no és tant un tema de les directrius europees, sinó més bé és un tema més d'aquí. Nosaltres tenim un monocultiu turístic que cada crisi que passa creix aquesta dominància d'aquest monocultiu turístic. Aquest monocultiu turístic té coses bones, evidentment, però té externalitats o té impactes negatius que coneixem perfectament. Un d'ells, que coneixem molt bé les entitats de CBN, és que els llindars de la pobresa, el volum i més o menys les formes de la pobresa no milloren amb aquest model econòmic. Per tant, ja tenim una raó fonamental per voler canviar aquest model econòmic. És que amb aquest model econòmic la pobresa continua estructurada, continua precaritzada, però continua estabilitzada damunt un 20 o un 25% de la població, cosa totalment inadmissible. I dins el tema de la pobresa, el tema de l'habitatge, és un dels temes claus i un dels temes que més serveixen de símptoma de que aquest model no funciona. Un altre tema fonamental és el de tot el tema ecològic. El turisme genera una petjada ecològica brutal, tant en el món del transport com en el món dels residus, com en el món de la petjada social, cultural
lingüística que està exercint damunt la nostra comunitat, i això ja fa molt de temps que se sap, fa dotzenes d'anys que s'està dient, però per moltes se fan reparacions, se fan arreglos, se fan millores aquí i allà, però el sistema de monocultiu continua tenint uns grans impactes ecològics. I en tercer lloc, el tema econòmic. El tema econòmic, el monocultiu turístic fa que cada vegada els altres sectors primaris i els sectors industrials, cada vegada siguin més petitets. No vol dir amb això que no siguin més importants, perquè avui en dia veiem com el tema de l'agricultura o com el tema de la indústria innovadora, tot el món de la gestió del coneixement i de la informació són molt rellevants, però tenen un pes cada vegada més petit damunt un creixement del vector turístic. Per tant, en el futur que volem és un document on trobareu aquest diagnòstic, o sigui, aquest model econòmic s'ha de canviar, s'ha de fer una transició econòmica, social i ecològica que tingui sinergies entre ells mateixos. Per exemple, nosaltres proposam una reconversió turística de la planta hotelera amb una reducció pràcticament d'un terç dels llits que existeixen i ho proposam d'una manera que és reconvertir els hotels, establiments obsolets amb vivendes socials de lloguer, fonamentalment, però no únicament vivendes, habitatges, sinó també altres tipus d'equipaments socials, com poden ser equipaments culturals, educatius, equipaments per a la gent gran, etc. De manera que en zones madures seria tornar a ficar dins aquestes zones madures un element, una vida residencial més activa, més normalitzada. Això sabem que no se fa en un dia, sabem que és un procés complicat, tant jurídic com econòmic, com de forces polítiques que intervenen, però bé, és una proposta que està aquí damunt la taula i que, evidentment, ja deim que no s'ha de fer en un dia, s'ha de fer en anys, però és una manera que no únicament la defensem nosaltres, curiosament, per exemple, la defensa també el Partit Popular de Palma o la defensa la Federació d'Agències Immobiliàries de les Illes Balears. O sigui, no som únicament nosaltres que defensem això, sinó que veiem que és una oportunitat per donar solució, un camí de solució a dues necessitats que estan aquí davant. Nosaltres no podem tenir aquesta quantitat de turisme que tenim, no podem tenir un volum de turisme baratero que el que fa és que carrega els gastos de la comunitat i no genera cap tipus de benefici, i tenim que llançar com a missatge global que aquestes illes realment volen reconvertir la seva economia, i volen reconvertir el seu medi ambient i volen tenir una societat més justa i més igualitària. Vos he fet una pinzellada de lo que és aquest discurs, de lo que és aquesta narrativa. Nosaltres estem participant i col·laborant en les institucions públiques, estem col·laborant bastant intensament en l'elaboració d'una estratègia per Mallorca, amb el Consell de Mallorca, que hi ha persones aquí que veig que també estan col·laborant. Estem col·laborant amb la Direcció General de Fons d'Inversions, els fons europeus d'inversions, amb la comissió que elabora i assessora, i hem tingut diverses reunions amb ells i seguim tenint reunions amb ells per tal d'aproximar posicions. Realment l'estratègia que ha tret el govern ja és una estratègia que fa un cantet diferent, així com el que ha fet Impulsar de treure aquesta idea del sistema turístic circular. No són posicions exactament com les que nosaltres definim, però són posicions més properes i esperem que aquestes diferents posicions que, en certa manera, expressen una diversitat política que hi ha damunt el tema de la transició i de com sortim d'aquesta situació, se vagin apropant i se vagi construint el que nosaltres fa temps que demanam, que és un espai d'estratègia
col·lectiva. Si nosaltres volem que els sectors socials, econòmics, sindicals, universitat, el sector de coneixement, empreses i el govern, fegem una taula conjunta per dir exactament, ara ja sabem més o manco què és el que vol tothom, sabem el que són els fons europeus, sabem que hi ha 4 o 5 mil milions d'euros que poden impulsar aquestes transicions, per tant anem a veure si ens podem posar d'acord amb algunes coses i amb un calendari per tal d'impulsar aquest canvi. Aquest canvi és fonamental, és necessari, és una oportunitat segurament única, com diu tothom, és una oportunitat que, a més, això va molt de pressa, que en qüestió de 5 o 10 anys tot el panorama social i econòmic d'Europa pot canviar i nosaltres hem de fer aquest canvi, que és un canvi molt estructural i molt històric, perquè fa 60 anys que estem en el mateix sistema econòmic i, per tant, és una oportunitat. I jo ja me callo aquí i a l'espera d'un apunt, evidentment, el tema de la innovació i el tema de la reconversió de serveis, d'edificis, de pràctiques, amb intel·ligència i coneixement, amb innovació, és l'única sortida. Això no se fa com mar de lo mismo, sinó se fa amb coses diferents. I aquestes coses diferents, que ja sabeu tots els que esteu aquí, en sabeu més que jo segurament, se fa en coneixement, en investigació, en treure talent, de gent aquí important. Nosaltres, el fòrum està començant una petita unitat de gestió del coneixement. Ja tenim 5 persones molt formades que se dediquen a 5 temes diferents dels que us he parlat. Volem presentar un projecte europeu en aquest sentit. L'any que ve volem començar ja amb 10 persones i ens agradaria arribar a 20 o 25 persones que serien les que dèiem gestors del coneixement, que tindrien un tema, aquest tema l'actualitzarien i el difondrien a tota la societat, ja sigui, per exemple, la implantació de plaques fotovoltaiques en el món agrari, o ja sigui la introducció del motor elèctric a les nostres costes i els nostres ports, o la defensa de la navegació tradicional a vela aquí, temes que són superimportants, que potser són molt minoritaris, però que un dia arribaran a ser majoritaris. Estem segurs d'això, estem convençuts perquè la força serà així. Gràcies una altra vegada. Bon dia. Bé, gràcies Jaume Grau, som en Jordi López de REAS, Balears, i una vegada feta aquesta introducció sobre el futur que volem, el full de ruta del Fòrum de la Societat Civil per la transició de les Illes Balears, ara volem introduir la taula redona que forma part de l'eix central d'aquesta jornada sobre bones pràctiques en matèria d'innovació social d'entitats del tercer sector social de les Illes Balears, pensant que la innovació social és una aportació que poden fer o que poden fer les entitats d'acció social de les Illes Balears en aquest model econòmic nou que necessitam, més resilient, més sostenible i sobretot més equitatiu. Per aquesta taula redona, comptant amb la participació de 5 persones a les quals volem agrair la seva participació, la taula redona la introduirà i la moderarà Jordi Llebrés, que és professor titular del Departament de Psicologia de SUIP i codirector del Màster d'Innovació Social de la Universitat. I després hi haurà la presentació de 4 bones pràctiques d'innovació social d'entitats del tercer sector social, tant de l'àmbit de l'exclusió social com també dins l'àmbit de la discapacitat. Per això, a través de les diferents xarxes del tercer sector social hem estat recollint propostes de bones pràctiques i finalment s'han seleccionat les 4 que se presentaran en aquesta taula redona. En primer lloc, Maria Jaume, gerent de l'empresa d'inserció de Xaia Serveis Ambientals, presentarà una bona pràctica, un programa de Fundació Social Sapiència i Fundació de Xaies
emmarcada en el programa de la xarxa d'inserció social de CIMAS. És un programa d'inserció sociolaboral i de teràpia ocupacional. En segon lloc, Javier Robles, psicòleg del Centre Educatiu de Proscom Fundació, presentarà una bona pràctica sobre centre de recursos, reconversió de centres d'educació especial. En tercer lloc, José Manuel Portalo, director tècnic de la Fundació Amadí Pelment, presentarà una bona pràctica titulada Més enllà dels bons serveis. I finalment, Antoni Ramis, responsable de l'empresa d'inserció de Xaies, inserció i triatge, presentarà una bona pràctica titulada Segones oportunitats, formació, ocupació i inserció laboral. I està previst que en el final d'aquestes presentacions, tant de l'inicial de Jordi Llebrés com de les 4 bones pràctiques, hi hagi un espai de debat i de participació de les persones que participeu. Per això, com sabeu, tenim a la vostra disposició tant el xat de la plataforma Zoom com també l'aplicació Slido. I sense més preàmbuls, donant la paraula a Jordi Llebrés. Molt bé, gràcies Jordi. Bon dia a totes i tots. És un plaer estar aquí. Moltes gràcies per ser aquí. Si mateix som 36, veig que som això. Jo crec que està molt bé. Òbviament, seria millor que fóssim 360, però com deia en Jaume, un dia ho serem. Un dia això ha de caure pel seu propi pes. Jo el primer que volia fer és començar per el que ha dit en Jordi López, que és animar-vos a participar, animar-vos a fer preguntes. Feis, per favor, totes les preguntes possibles per després poder-ne xerrar, perquè a mi la idea que m'agradaria transmetre és que tot això, i vosaltres en sabeu molt més que jo, però tot això que feim ara va de paraules que he destacat a les fulles de les bones pràctiques que me van passar fa uns dies, que són paraules tipus actitud, promoció, aliança, integral, coordinació, tots, tota la comunitat, procés, cooperació, col·laboració, espais conjunts. Totes aquestes paraules els he tretes de les llistes, de les redaccions, de les bones pràctiques. I jo crec que això és el que marca la diferència, com ja ha dit na Sònia i com ha dit en Jaume i com ha dit en Jordi. El canvi que necessitem, i el de la innovació va de canvi, el canvi que necessitem ha de ser un canvi compartit, col·laboratiu, que no només miri el producte final, sinó que miri el procés, totes aquestes coses, que vosaltres també ja sabeu. Jo, quan me van convidar a moderar aquesta taula rodona, que ja vos dic que no moderaré gaire perquè vosaltres no sabeu molt més que jo, però me van dir, mira, modera la taula rodona, l'introdueixes i presentes una miqueta el màster. Jo, el màster aquest d'innovació social, que ja ha sortit també un parell de vegades, la Sònia ha dit que bé que la universitat faci un màster, i en Jordi López també ha dit el màster de la universitat. Jo volia començar per aquí, per crear una mica de debat. El màster aquest no és el màster de la universitat. Hauria de ser el màster de tots. Això és una cosa que m'interessa molt que quedi clar aquí, perquè, a més, justament aquest màster va néixer, no va néixer de la universitat, va néixer d'una conversa entre la Fundació La Caixa, Obra Social La Caixa, ara ja no sé exactament com se diu perquè han canviat un poc el nom, però Fundació La Caixa, Esment i Universitat no, el vicerrectorat d'Innovació, perquè jo abans era el vicerrector d'Innovació, i van començar a xerrar. Llavors, d'una xerrada d'aquestes, d'en Diego Riera i na Carme Muñoz i jo i tal i qual, va sortir, escolta, hauríem de crear un espai formatiu per encarrilar tot una mica, tot això que veiem que ens està venint damunt. Això ho fèiem el 2019. El màster és una d'aquelles coses que la pandèmia ha aturat. Fa des del 2019 que intentam iniciar i ara ja, fort i no em moguis, el març del 2022 començant, passi el que passi. Per tant, aquest màster no és el màster de la universitat, jo m'agradaria que fos el màster de tots, el màster del tercer sector, però també orientat no per
pel tercer sector, sinó per tota la comunitat, per tots. Perquè jo crec que una cosa que estic notant quan vos sent xerrar, que jo m'he apuntat a tot aquest embolao per aprendre molt de vosaltres, perquè jo de lo social sabia més aviat poc o gens, i ara estic aprenent molt. Jo el que estic detectant és que ja començam a xerrar escolta, anem a fer coses no per gent amb discapacitat, no per gent amb exclusió, no, anem a fer coses per la comunitat, i si fem coses per la comunitat, els nostres col·lectius, diguem, se'n sortiran beneficiats, però és que els altres també sortiran beneficiats. Aquí l'idea és que tots sortiran beneficiats. No només la gent amb discapacitat o la gent... No, tots, si sortim tots si sortim tots beneficiats, tothom sortirà guanyant. I jo crec que aquest és l'esperit, aquesta primera paraula que he dit d'actitud, aquesta actitud cap al programa. El màster aquest que volem començar és un màster basat en això. I des del principi volíem que fos un màster especial, un màster allà on no hi hagués una sèrie de professors, que aquí malauradament estan molt basats en l'entorn universitari, allà on venen uns professors i allà la classe d'ahir que vaig tenir, 60 alumnes asseguts escoltant embadalits el que jo tinc que dir, i això que jo intent que la gent participi, ahir no va haver gaire manera, esperem que avui a la baixa sigui un poc diferent i aconsegueix que participin un poc més, però en definitiva tot està muntat així, està muntat perquè jo hi vagi, imparteixi unes lliçons i la gent, si vol, participa, i si no, estudia i ja està. Aquest màster que nosaltres volem començar, que començarem el març de 2022, no serà així. No serà un màster de que ve gent a explicar coses i hi ha una altra gent que està escoltant. És un màster que se desenvoluparan 5 projectes que després se puguin aplicar a la vida real. I no ens interessarà el producte d'aquest projecte, sinó el producte i el procés d'aquest projecte. Serà un màster allà on, de forma obligatòria, s'haurà de fer feina en grup, s'haurà de col·laborar, s'haurà de compartir. Serà un màster allà on, òbviament, tindrem gent experta. Experta vol dir que ha tingut moltes experiències, que ens compartirà i tutoritzarà aquests projectes que se desenvoluparan. Però no és un màster per venir a escoltar, és un màster per venir a aportar, a venir a sumar. Jo realment vos animaria que al Manco mirássiu la informació si encara no l'heu vista, i hem fet un link molt fàcil de recordar, però jo és molt fàcil de recordar. El màster se diu Màster en Innovació Social, Entendre per Transformar, i l'acrònim d'això és MICET. I llavors, si feis micet.info, ja aneu directament a la pàgina amb tota la informació de quin és el programa, de quina és la forma de matricular-se, tota aquesta història. Jo m'agradaria ara, i després ja m'aquellaré, el llinatge d'aquest màster. Això va d'innovació social, però el llinatge és entendre per transformar. I això recupera el que ha dit la Sònia al principi de la jornada d'avui. I és que, clar, encara no hem tingut temps de seure a veure què ha passat, però això és una peça clau. Ens hem d'asseure i això, la pràctica quotidiana vostra, estic segur que no vos ho permet, no teniu massa espais de reflexió perquè teniu moltíssimes coses que fer i moltíssima gent que necessita que faceu molta feina molt aviat, però per poder canviar bé necessitem primer asseure i pensar i entendre i mirar de ser el més sistemàtics possible. Això és el que predicarem en aquest màster. Això és el que crec que tothom, que tots voleu, però que potser el dia a dia no permet. Això és el que intentarem aportar des del màster, aquestes eines per mirar de ser sistemàtics en aquest canvi. Per acabar, el que jo m'agrada molt dir els darrers anys i és la definició d'innovació. Innovar és canviar basat en coneixement que aporti valor. És a dir, el canvi ha d'aportar valor, això també ho ha dit la Sònia, i el canvi ha d'estar basat en coneixement. Clar, canviar per canviar no és innovar. Canviar i no sabem abonar no és innovar. Però nosaltres no fem innovació, nosaltres fem innovació social.
I com també vaig dir la darrera xerrada que vaig fer, no sé si algun de vosaltres millor era, aquí la paraula important d'innovació social, jo diria que és social. Però la mateixa definició d'innovació, que he dit canvi, he dit coneixement i he dit valor, li podeu afegir social a cada una d'aquestes coses. Una innovació social és produir un canvi social. No només produir un canvi que te permeti treure un iPhone nou, que seria una innovació normal, sinó els nostres canvis també han d'afectar la societat. La societat ha de canviar, encara que nosaltres traguem un itinerari formatiu nou, superinnovador o una no sé què, la societat també ha de canviar. I per això vos deien al principi que està bé que l'escope a partir d'ara sigui tota la societat i no només els nostres col·lectius. Basat en coneixement, sí, científic, molt bé. Ojalà tinguem molt de coneixement científic, dades, i aquí vull introduir una cosa que també és molt important, que no sé, se supos que coneixeu, però que s'ha reactivat l'Observatori Social de les Illes Balears, que el dirigeix Maria Antònia Carbonero, i si aneu a ocip.uib.cat trobareu allà multitud de dades, informació estructurada, aquesta perspectiva científica, tota la informació social. Per tant, coneixement científic, però sobretot també coneixement social. És a dir, sou vosaltres, les entitats, les que heu de portar el coneixement sobre els quals s'han de fer el canvi. Per tant, una vegada més, haurem de seure i compartir aquest coneixement. I el valor, la generació de valor, sí, si genera valor econòmic, perfecte, però aquí el valor que ens interessa és el social, valor social. Ara ja comencen a xerrar en el món aquest híbrid en el que jo me moc entre universitat, empresa i sector social, dels retorns de la inversió. Ara ja comencen a xerrar de ROI, que els empresaris xerren molt de ROI. Ara ja comencen a xerrar de CSROI, del valor, del retorn de la inversió, retorn social de la inversió. Totes aquestes coses són les que us volia comentar. Després, si hi ha temps en el temps de les preguntes, en podem xerrar més, si voleu, però ara l'important seria que escoltàssim aquestes bones pràctiques, que jo tinc molt d'interès en que m'acabin, jo només tinc les fitxes i no els entenc encara molt bé, jo tinc molt d'interès que me'ls contin. Per tant, la primera que tinc a la llista, per ordre, seria na Maria Jaume de Xelles, que m'ho explicarà un projecte que a mi me sembla molt interessant. Hola, moltes gràcies. I, nosaltres estem encantats que havíeu seleccionat la bona pràctica i ara, de lo que deia en Jordi, del retorn social, ara ho diuen els empresaris, però és que nosaltres fa estona que ho deim, que hi ha un retorn social i econòmic. I el que per ells és nou, per nosaltres ja fa uns quants anys que ho reivindicàvem. Jo vos contaré la pràctica que tenim en Fundació Social La Sapiència i Fundació de Xalles, que crec que és bastant innovador a nivell social, per diversos motius. Un d'ells és perquè és una aliança entre dues entitats socials que s'han juntat per presentar-se una licitació de cimes, en aquest cas, i ho han fet conjuntament i han unit les seves forces i fan el programa a mitges. Aniré contant un poquet en què consisteix. El programa se diu... Me sentiu qualcú xerra? Me sentiu bé? Vaig posar silenci. Pots, si vols. Qualcú té el micro... segueix. El programa se diu Programa d'Inserció Social i de Teràpia Ocupacional de Suport a la Xarxa d'Inserció de l'Institut Mallorquí de Serveis Socials, d'Afers Socials. Se va dividir en dos lots. El lot 1 és el suport de teràpia ocupacional, que té el nom d'Activa't, i el lot 2, que és de capacitació per a inserció sociolaboral, anomenat En Feina. Aquest programa va sorgir com a resposta en el canvi de model d'intervenció de la xarxa de CIMAS. Se va passar d'un model assistencialista a un model centrat en la persona i que lluitava per aconseguir la desinstitucionalització, posant èmfasi a l'empoderament de la persona i en generar noves oportunitats d'inserció, mitjançant instruments laborals adaptats a la persona i en el canvi.
L'àmbit d'actuació és a Mallorca i el col·lectiu és per persones en risc d'exclusió social que venguin de la xarxa de CIMAS. Aquestes entitats són la UMED, l'equip de valoració, Can l'Ardiaca, la Placeta, Casa de Família, Can Gasà, el servei de presó gestionat pel Grec, Pastoral Penitenciari, l'Alberg de Manacor i el Servei Social Municipal de la Part Fora. Els objectius del Lot 1, de l'Activa't, és aconseguir el màxim desenvolupament personal i d'inclusió social mitjançant activitats de teràpia ocupacional, cultural i socialitzadores, d'aprenentatge per l'autonomia i l'inserció social. I, si fos possible, la inserció laboral d'aquestes persones, encara que aquest no és l'objectiu principal, sinó la socialització. Se realitzen tasques de teràpia ocupacional i capacitació i l'objectiu és mantenir una actitud positiva a nivell individual i social, que alhora serveixi per una capacitació per promoure una futura inserció. El perfil d'aquest lot són persones d'edat de més de 45 anys, tenen un baix nivell formatiu, són persones que estan aïllades social i familiarment, normalment són fadrines o separades o divorciades, aturats que sí que han fet feines puntuals antes, però de molt curta durada, aturats que no rebien cap tipus de prestació, persones incapacitades per treballar, persones amb malalties físiques, psíquiques, malalties orgàniques i trastorns relacionats amb substàncies. Però dir aquí que normalment no tenen un certificat de discapacitat ni res. Això és el important. Són 24 places i els tallers es realitzen tant a les instal·lacions de la Sapiència, Casa de Família, horts que tenen a Beniquinella, Randa, Robers i a la Fundació de Xalles. El que fem en aquest lot, a l'Activa't, és que les persones els anem a cercar amb una furgoneta, la Sapiència ens prepara el berenar, perquè els tenen allà una cuina superxula, i nosaltres recollim les persones i el berenar i els duim cap a Deixalles. I després la Sapiència també els seus grups els du a les diferents instal·lacions que tenen. Cobren una beca per assistir i bueno, en el lot 2, que és en feina, també vendríem a usar les instal·lacions, bueno, venen a les mateixes, de Deixalles i la Sapiència. L'objectiu de lot 2, en feina, és ja una passeta més, és inserció sociolaboral. Ja tenen un perfil un poc més alt i el projecte, aquest programa està dividit en dues fases. La fase 1 consta de dues parts, que seria la fase prelaboral, tenim 12 places que estan també dividides entre Deixalles i la Sapiència, i la primera part d'aquesta fase s'anomena programa de preparació laboral, que l'objectiu és millorar l'ocupabilitat de les persones treballant l'adquisició d'habilitats prelaborals, recuperar capacitats i millorar l'autonomia personal. Assisteixen als tallers, igual que ocupacional, i també cobren una beca. Fan sortides, fan formacions, fan activitats tant a l'aire lliure com a dins aula i sortides culturals també. La segona part d'aquesta fase prelaboral és ja la preparació cap a la inserció sociolaboral. I aquí hi ha un conveni també amb Fundació Deixalles, on les persones que ja han passat positivament la primera part de prelaboral, que han adquirit totes les habilitats socials, personals, han fet una millora i veuen que estan preparades per fer una passeta més, ja el que fem és l'orientadora designada de Fundació Deixalles atén les persones que ens envia la Fundació de la Sapiència per fer un diagnòstic i veure cap a on han de dirigir aquesta persona. Sí, cap a feina, cap en el mercat ordinari, feina dins l'empresa d'inserció
o programes formatius. Val? He d'anar acabant. Bueno, qüestió. Fase 2. Ja la inserció, la selecció laboral dins el que és l'empresa d'inserció. Aquí tenim 8 places. De les persones que el servei d'orientació ens diu que estan capacitades i els aniria bé fer feina dins l'empresa d'inserció, doncs els contratam. Tenim 8 places i el bo d'aquest projecte també és que un dels objectius principals és que la Sapienza posa una casa en suport a l'habitatge i l'objectiu és que quan nosaltres els contratam tenen un temps en què estan dins aquest habitatge que els ofereix la Sapienza, però amb l'objectiu que s'independitzin. Qüestió. Lo interessant és el que vos he dit. Aliança entre dues entitats socials, la realització d'un itinerari integral que inclou des de taller ocupacional cap a prelaboral, formació, itinerari dins empresa d'inserció, amb un contracte, orientació laboral i intermediació i un seguiment postcol·locació. Creiem que això ja és una passa per anar cap a la concertació de places, que ara s'enxerra molt, i només dir-vos que els resultats són bastant bons. Per nosaltres són bons perquè un 60% de les persones que han passat per tot l'itinerari s'han insertat. I penseu que són persones que venen del col·lectiu de risc d'exclusió, que, com deia en Sebastià Cerdà, estan dins el pou del pou. I moltes gràcies, me sap greu per m'he enrotllat tant. Moltes gràcies, Maria. Ara és el torn d'en Javier Robles, d'Aproscom. Hola, bon dia a tothom. Bé, com ja heu dit, és un plaer poder estar en aquesta taula redona i en aquest fòrum tan interessant. He estat escoltant amb molta atenció tot el que han dit. I jo venc en representació d'un centre educatiu, en representació de tots els docents, de l'equip directiu que creu en aquest canvi i, evidentment, d'una entitat com és la Aproscom Fundació que ens impulsa i ens acompanya també en el mateix. Vull recollir en un minut paraules que han anat dient tant la Sònia com en Jaume com en Jordi, que crec que connecten molt bé amb el que és el nostre projecte. El nostre projecte és un projecte de transformació d'un centre d'educació especial per començar a generar un entorn educatiu sense discriminacions on puguem atendre a qualsevol persona. Na Sònia deia innovar, crear. És el que intentem fer. Vull dir, estem començant a projectar una manera de funcionar que no existeix, que ens permeti arribar a tot l'alumnat i també, deia, compartir. És un dels pilars del nostre canvi. Vull dir, el nostre model vol fugir de ser un model especialista, d'un recurs tècnic que acompanya a persones amb discapacitat i vol ser un projecte col·laboratiu, on anem a un centre educatiu a sumar per poder crear espais que permetin l'atenció a totes les persones. Per tant, són dues paraules que m'han quedat com a gravades. També recollien, Jaume, dins el document que ens presentava, els factors econòmic, social i ecològic. Jo crec que aquest canvi social ha de partir d'un canvi de paradigma i cultural i crec que el sistema educatiu és la base. És d'allà on partim i on s'establiran els criteris per entendre el món en el que vivim i penso que tenir una escola que pot atendre qualsevol persona independentment de les seves característiques i condicions ja és una base per després tenir aquesta societat més justa i aquest model econòmic també que ens permeti progressar d'una manera més humana i més igualitària entre tots. I per últim, com deien també en Jordi, m'han quedat molt aquestes paraules que deies de fer serveis per a tota la comunitat, no per persones amb discapacitat. El nostre projecte de centre de recursos intenta ser un projecte, un servei a la comunitat educativa, no a les persones amb discapacitat, que permet que aquesta escola sigui universal i arribi a qualsevol persona. Per tant, ho volia comentar i a partir d'aquí, si voleu, puc compartir la presentació. D'acord, la teniu ara, no? És correcte? Correcte. Beníssim. Com vos deia, el nostre projecte
parteix de transformar un centre d'educació especial per deixar de ser un espai on se separen o se segreguen a persones per poder atendre dins els entorns educatius ordinaris a qualsevol alumnat. Per tant, sortim per poder atendre l'alumnat en centres ordinaris. És una manera d'intentar acompanyar en els centres escolars de generar oportunitats d'aprenentatges per qualsevol persona, per generar sistemes educatius més ètics, més humans, més respectuosos i més flexibles, que permetin oportunitats per qualsevol infant. Partint de la nostra idea d'inclusió, de participació. És un procés, vol dir que, antes comentava també en Jordi, és una paraula molt important. La inclusió no és una fita, no és un lloc on puguis arribar, és un constant de repensar-te per arribar a tothom. I les necessitats són canviants, el canvi és l'únic que és permanent i, per tant, la inclusió també implica aquest reajustament constant de les teves pràctiques i el teu funcionament. Sempre estem en procés per anar cap a la inclusió. Els objectius seran la presència, la participació i l'aprenentatge. Aquests venen recollits per l'Organització de Nacions Unides i són allà on centrarem la nostra feina, els nostres objectius per acompanyar els alumnes, perquè hi siguin, perquè puguin participar i per generar oportunitats d'aprenentatges per qualsevol persona. Eliminació de barreres ens referim a que partim d'un model social quan sortim en els entorns educatius ordinaris, on entenem que la discapacitat no és un fet inherent a la persona, sinó que ve de la relació amb el seu entorn i com el seu entorn està discapacitant a una persona. Per tant, anem a centrar el focus en quins canvis hem de fer en el seu entorn a nivell cognitiu, a nivell sensorial, a nivell físic, per permetre l'accessibilitat a tothom. I, evidentment, és important no perdre de perspectiva, i és un poc com comença el projecte, que hi ha persones amb una necessitat de suport molt intensiu, des de les quals pensant que quan arribem aquí és quan ens permet poder estendre aquest model i aquest servei a la resta d'una escola. Per entendre una mica el nostre projecte, pensant que hi ha unes condicions que s'han de poder compartir o conèixer per entendre com hem arribat aquí. Primer, hem partit d'una transformació del nostre centre educatiu, de les pràctiques a nivell intern, d'un procés de reflexió, de formació. Antes també comentàvem que un dels valors importants en aquest canvi de societat serà la formació, la investigació. El procés comença dins el centre d'educació especial per poder després sortir a fora. Llavors també l'impacte de l'escola inclusiva, a nivell d'oportunitat social, de presència a l'entorn, de com la comunitat té present a qualsevol alumne i genera recursos per a qualsevol persona. Per tant, és un fet que també ens impulsa a anar cap a aquest canvi. Llavors també l'evolució d'escolarització combinada, que és un tipus d'escolarització que permetia a alumnes alternar entre un sistema educatiu ordinari i especial i com aquesta escolarització ha anat evolucionant a com podem atendre, com podem dur els nostres recursos cap als entorns ordinaris per poder atendre a tothom. I, evidentment, un fet també inherent a la societat, que és que hi ha noves propostes d'escolarització, hi ha persones amb necessitat de suport i hi ha escoles que estan demanant un acompanyament per poder arribar a qualsevol persona, perquè ja moralment i socialment entenen que han de ser una escola que el puguin atendre. Tot això afavoreix que des de Joan Mesquida, des de Aproscom Fundació, en col·laboració amb la Conselleria d'Educació, posem en marxa aquest projecte pilot per poder atendre en centres ordinaris amb el nostre equip. Quins són els eixos claus d'aquest projecte? Com vos deia, fugim d'un model especialista i pensam que és important crear un espai col·laboratiu amb els centres educatius allà quan sortim. Per tant, el principal és treballar en cada pràctica diària la cultura inclusiva, que en aquells centres se comenci a entendre com un paradigma, com una manera d'entendre l'educació que hem d'arribar a qualsevol persona.
des del nostre equip, quan arribem a un centre com a centre de recursos, a un centre educatiu, aquests són, diguéssim, els 4 punts principals allà on centrem la nostra intervenció. Mesures organitzatives, adaptar material, pensar els espais, crear espais que no existeixen per poder atendre necessitats de persones que no estan ateses, flexibilització, introduir tot el que és flexibilitat en quant a horaris, en quant a agrupaments, introduir sistemes com ara docències compartides, rompre aquell esquema tradicional on un mestre dirigeix sempre una aula, que siguin un equip de mestres que que acompanya un grup d'alumnes, i llavors també les mesures metodològiques, molt important. Aquí, una idea clau serà el disseny universal d'aprenentatge, que és el paradigma que ens permetrà entendre com podem generar espais educatius que permetin respondre a les necessitats de qualsevol persona. Diferents maneres de donar la informació, de poder-la expressar. El suport conductual positiu, que llavors en xerrarem, treball cooperatiu, aprenentatge dialògic. Com veus, són moltes pràctiques que també impliquen una innovació. És un canvi de paradigma a nivell educatiu per poder atendre a qualsevol persona. També a nivell de mesures curriculars. Venim d'un model, sobretot a nivell escolar, molt mèdic, molt terapèutic, centrat en el dèficit. I les avaluacions psicopedagògiques recueixen el que la persona no pot fer, li fan una adaptació damunt d'una norma a el que ell pot fer. Clar, aquí canviem aquest model per un model centrat en la persona. Anem a conèixer qualsevol alumne, com s'expressa, quines són les seves capacitats, quines són les seves habilitats i des d'aquí quins suports necessita i quins objectius individuals me puc plantejar amb ells. No com puc adaptar la norma i d'alguna manera baixar-la perquè ell arribi, sinó com el conec, què necessita i quins objectius individuals jo me plantejo amb ell. Això és el model que el nostre equip de centre de recursos, de centre d'educació especial, intenta traslladar a un entorn ordinari, que és un canvi de paradigma molt important, perquè tocam unes estructures de funcionament des de fa molt de temps que se mantenen en els entorns educatius i que dificulten atendre a alumnat, sobretot amb necessitat de suport. I, evidentment, tot el que és la generació de recursos, des de material didàctic, a nivell recursos també de participació social, d'interacció entre companys, d'accessibilitat, cognitius, sensorials, físics i d'usos dels espais del centre. Aquests serien els eixos claus del nostre projecte. Quin és el bagatge que nosaltres intentem dur com a centre de recursos a la comunitat educativa? Que és, com vos deia abans, d'allà on hem partit. És el canvi que nosaltres hem introduït en el nostre centre d'educació especial per poder traslladar després a la comunitat educativa. És un model d'ètica, un model social d'entendre la discapacitat. No me'n vull detallar aquí ara perquè tots els que estem aquí sabem el que és i de què estem parlant. El model de qualitat de vida basat en les 8 dimensions, també per entendre quin és l'objectiu de l'educació en qualsevol persona. Un model centrat en la persona, un model que entén i respecta els valors de cada un, les capacitats de cadascú i no cerca aquests entorns educatius homogenis on tothom ha de fer el mateix en el mateix temps per arribar als mateixos objectius. Crec que això és important per poder entendre com podem generar una escola que permeti atendre qualsevol alumne. El disseny universal d'aprenentatge, com vos deia, que és com fem les escoles accessibles a qualsevol persona per tenir oportunitat d'aprenentatges. I el model de suport conductual positiu que totes les entitats que avui estem aquí representades coneixem i que ens guia en l'atenció diària. Aquests models, dins el centre d'educació especial, els que hem anat treballant, reflexionant i millorant amb els anys, i és els que ara compartim. I aquí és on estem veient l'impacte de com el nostre equip, col·laborant a un centre educatiu ordinari, pot començar a atendre a qualsevol alumne, sobretot amb alumnes amb necessitat de suport molt intensives, quan incorporant aquest PAC, aquesta mirada per entendre el que és també l'educació. I bé, no me vull allargar més, només dir-vos moltes gràcies i
I el que he comentat abans, que entenc que per part nostra és un projecte innovador, anant de la mà també de Conselleria d'Educació, serà un camí, pensant que hem d'anar passa a passa, però anant molt convençuts i aprofitant aquest fòrum en el que estem avui, doncs, crec que sí que és molt important partir d'aquesta base, d'un sistema educatiu que sigui més social, que sigui més humà, que permeti més oportunitats a tothom, perquè crec que serà un facilitador molt important d'un canvi de cultura que necessitam a nivell de societat. Moltes gràcies. Gràcies, Javier. Fantàstic. Es torna ara d'en José Manuel Portado d'Esment. Gracias, Jordi. Bueno, me está encantando compartir con todos vosotros y vosotras, ¿no? Decías, Jordi, que estaría bien que fuéramos 360 en lugar de 36. Estoy seguro de que seremos más de 360 si difundimos un poco todo este marco tan interesante que se está compartiendo, empezando por una de las personas con más capacidad de soñar. Yo creo que cada vez se hace mayor, pues tiene sueños todavía más aventajados, ¿no? Como Jaume, me ha parecido fantástica la intervención y el enfoque un poco de lo que trata de enmarcar con el fórum, ¿no? Y con la visión a futuro. Yo creo que lo habéis dicho y lo compartimos, ahora Javier también y tú, Jordi, la mirada de la comunidad, la mirada de toda la comunidad es el gran cambio de paradigma, porque veníamos, si tenemos que hablar un poco de la historia de lo que ha pasado en discapacidad en estos últimos, desde los años 60, que empiezan las entidades a organizarse a través de familias, pues básicamente ha habido un primer gran movimiento hacia los derechos. Se consigue un marco de derechos poco a poco en distintos momentos. En 82 sale el DISMI, luego se desarrolla la ley de dependencia, luego la Ley General de Derechos de las Personas, bueno, distintos momentos. ¿Y qué pasa entonces? Pues que el derecho a recibir los apoyos que necesitan las personas con discapacidad es el primer derecho que acaba de alguna forma estabilizándose. Y las entidades nos hemos convertido en prestadoras de servicios de acuerdo a esos derechos. Además, en un marco muy flexible y moderno en Mallorca que no tienen otras comunidades autónomas. O sea, creo que Mallorca y Baleares tenemos una situación muy aventajada también con la ley del tercer sector, obviamente por la colaboración público-privada que conlleva de cara a la planificación. Y con esto nos encontramos que nos pega una crisis económica en 2009 a lo bestia, que Europa va diciendo cuidado con la sostenibilidad de los modelos, por ejemplo, residenciales o institucionales para personas mayores, ya no solo personas con discapacidad, y vemos que, por ejemplo, lo contaba varias veces Javier de Juan cuando explicaba un poco el enfoque de cara a los servicios de futuro para las personas mayores. Dentro de 30 años no cabrían tantas residencias en Mallorca como serían necesarias, ya por una cuestión de territorio. Es decir, además de insostenibilidad económica, hay insostenibilidad social y hay insostenibilidad territorial, ¿no? Ecológica. Por tanto, hemos de cambiar completamente el enfoque. Y esto es un poco lo que quería compartiros. Deciros que más que una buena práctica, yo creo que lo que quiero compartir es una reflexión un poco en la línea de lo que decía ahora Javier de la parte del tejado, que no sé si es el tejado o los cimientos de la cultura, de a dónde nos lleva una cultura de innovación, de cambio, de adaptación. ¿A dónde nos lleva y qué podemos conseguir, ¿no? ¿Cómo podemos hacer que eso que decimos que es el cambio es lo que permanece, pues permanezca además de forma fluida, de forma natural, un poco con la participación de todos? Eso va mucho más allá de hacer las cosas bien, eso va mucho más allá de prestar buenos servicios o buenos apoyos, ¿no? Por tanto, eso requiere, yo creo, un cambio de paradigma importante que quería compartirlo con vosotras y vosotros, pues haciendo un poco una analogía con la historia de nuestros cafés o nuestros centros de inserción sociolaboral que tienen la actividad de café-restaurante, ¿no? Esta presentación en estas 4 fotos la hizo Fernando en un viaje que tuvimos hace relativamente poco para un curso junto con Puello sobre nuestro modelo de inserción laboral. Entonces, ahí en el 96 tenéis una primera foto de lo que es nuestro primer café, cuando empezamos
en Espert de Sapaya, donde, bueno, está una gran barra, las personas trabajando, los clientes en otro lado y la cocina ahí al fondo que no se ve apenas, una puertecita pequeña, ¿verdad? Es decir, todo estaba un poco como compartimentado. Me recuerda a un poco el modelo de cajas que teníamos en servicios sociales, que afortunadamente ya no lo tenemos. Es un modelo más bien basado en itinerarios en relación a las personas con discapacidad, ¿no? Donde lo que se favorece precisamente es el movimiento y la inclusión. Llegamos a 2009 y montamos el Centro de Inserción Sociolaboral Café Palmanova. Ahí ya se ve una gran diferencia. Para empezar, los espacios diáfanos, el cristal, la visibilidad que se ofrece desde unos entornos a otros. Y no se acaba de ver, pero allá a la izquierda está la cocina, y la cocina también está separada con una gran cristalera que permite ver a los clientes lo que están haciendo los profesionales y las personas, ¿no? En distintas situaciones, personas que se forman, personas que trabajan, personas que están en una ocupación con sentido. Si vamos a 2014, esta es una foto de Esmenta Escola Profesional en la parte del café. Ahí ya ni siquiera hay cristales, es decir, hay aire que de alguna forma conecta además cada vez personas con perfiles más diversos. Ahí hay profesionales, hay personas con discapacidad, hay jóvenes, hay clientes, es decir, hay comunidad. Estamos generando comunidad y a la vez estamos tratando de resolver nuevos problemas o nuevos retos que afrontar más allá de aquellos que veníamos afrontando, que eran personas con discapacidad intelectual, ¿no? Como pueden ser personas con TEA, como pueden ser jóvenes sin empleo, como pueden ser otros colectivos. Y nos venimos a este año 2021 y esta es una foto del café de Inca. Aquí ya ni siquiera hay la separación, aquí todos estamos con todos. Y esta es un poco la gran enseñanza que nos deja la historia de esa especie de ADN inquieto, de decir, tenemos muy claro hacia dónde queremos ir y cómo nos queremos adoptar, más allá de qué palabras usar para todo esto. Ahí arriba veis que hay unas letras. En el 62 es un poco lo que os decía antes. Nos dedicamos básicamente a trabajar los derechos. Desde entonces, obviamente, todo esto se va sumando, no es excluyente. Entonces, a partir de los 90 y tantos empezamos con temas de sistemas de calidad, una preocupación importante por hacer bien las cosas, evaluarnos, compararnos, aprender juntos, trabajar con otros, etcétera. Empezamos a introducir pues metodologías de innovación y a trabajar y a priorizar la innovación y el cambio más adelante, sumado a ese hacer bien las cosas. Luego sumamos a eso pues metodologías ágiles, porque veíamos a veces que los sistemas de calidad procedimentales o incluso la innovación desordenada no nos permitía pues, tener bien claro cómo nos estábamos adaptando al cambio y cómo podíamos anticiparlo. Y finalmente, yo creo que común a todo eso ha habido una sensación y evidencias, no solamente sensaciones, pero esas sensaciones estaban también en nuestra visión y en los análisis un poco y las reflexiones que compartimos de valor público, que ahora hablaremos un poco de cómo lo vemos, ¿no? Y en cuanto a innovación, adaptación o metodologías ágiles, deciros que hay como 4 principios. Esto es un movimiento que se puso en marcha hace ya bastantes años por un equipo de desarrolladores informáticos y que habla de que las personas e interacciones estén por encima de las herramientas y los procesos o procedimientos, que es más importante el trabajo hecho y que funcione y que sea útil por encima de la documentación extensiva o burocracia. Es mucho más importante la colaboración que los contratos, sobre todo inicialmente, ¿no? y la negociación de contratos. Y es mucho más importante la respuesta al cambio por encima de seguir un plan, ¿no? Vale, pues entonces, cuando hablamos de valor público, ¿de qué estamos hablando? Pues bajo mi punto de vista ha de salir siempre un término que es el largo plazo. Beneficios para la sociedad en el largo plazo. Son acciones impulsadas por administraciones públicas, tercer sector o empresas
o colaboración entre todos estos estamentos que generan beneficio social en el largo plazo. Ese largo plazo tiene mucho que ver con la innovación social. El último paso de la innovación social es cómo hacerla sistémica. Y hacerla sistémica significa que la sociedad te lo compre. Es decir, que la innovación no venga condicionada a que tú estés haciendo eso en ese momento concreto, sino que, por ejemplo, lo que nos contaba ahora Javier en relación a educación, nos lo compre la administración educativa, nos lo compren los padres y madres de los alumnos, y no solo de los alumnos con necesidades específicas, sino de cualquier alumno, ¿no? ¿Cómo se puede obtener? Bueno, pues reflexionando muy bien sobre qué resultados queremos conseguir, nuestra propuesta de valor, qué impacto generar y cómo lo vamos a valorar. Para esto ayuda muchísimo la metodología del Canvas, que me imagino que muchos la conocéis y si no os invitamos a trabajar con eso porque nos ayuda a generar, es una herramienta muy importante para la innovación social y relativamente fácil y colaborativa. Obviamente innovando, es decir, anticipando y generando cambios, ¿no? Y adaptándonos al cambio. Y, por supuesto, ha de salir siempre la colaboración. Colaboración entre todos, público, privada, tercer sector y empresas, entre todos los agentes sociales, con la ciudadanía de proximidad y con las organizaciones ciudadanas, ¿no? Con la ciudadanía organizada. Un ejemplo de ello, por ejemplo, es el pacto del tercer sector, el pacto de la formación dual que se ha hecho hace relativamente poco, ¿no? Y que ayuda también a transferir desde la colaboración a otros perfiles y territorios. Esto es un ejemplo, por ejemplo, de la herramienta que decía Canvas o lienzo, modelo de negocio, que usamos para definir la propuesta de valor. Por ejemplo, nosotros ya en a quién nos dirigimos ya ponemos a la sociedad o a la comunidad como uno de los focos clave, y la propuesta de valor sería esta parte del centro. En el caso de nuestro modelo de ocupación, formación y empleo, pues en común lo que es el enfoque centrado en la persona lo llamamos itinerario sociolaboral porque es algo cambiante, que tiene que ayudar a generar más empleo, más y mejor empleo, formación dual, ocupación con sentido en personas con mayores dificultades o necesidades de apoyo, desarrollo personal y laboral, unos ingresos mínimos. Y eso que veis ahí en lila es lo referido a la sociedad. Y aquí hablamos de innovación social y valor público. Y finalmente aquí abajo en el rectángulo de abajo a la derecha estaría un poco los beneficios que produce. Bueno, pues en relación a la sociedad queremos que produzca un mayor bienestar social, valor público va asociado a un mayor bienestar social y también que ayuda a reducir costes. Por ejemplo, el modelo nuestro de Mallorca de itinerarios sociolaborales y en concreto, por ejemplo, cómo está articulada la flexibilidad del servicio ocupacional junto con la administración y a través de todo el trabajo que se ha desarrollado desde el Menti y desde Focua y junto con otras entidades, nos ayuda a que se reduzca un 40% el coste plaza de una persona que recibe servicios sociales y a la vez se haga con mucha mayor calidad. Y esto es porque adaptamos mucho mejor los servicios a cada persona. Si esto lo lleváramos a un marco digamos, de ordenación de los servicios en base a la dependencia, no sería posible, porque primero es muy difícil que personas que estén en un marco de dependencia con un derecho a una plaza ocupacional vayan al mundo laboral, es muy difícil porque pierden ese derecho. Y en segundo lugar, es café para todos, para todas las personas es el mismo coste, el mismo grado de ocupación de la plaza, con independencia de que tengan más o menos necesidades de apoyo, ¿no? ¿Cuál es entonces el papel del tercer sector bajo nuestro punto de vista? Bueno, pues justamente el lunes, antes de ayer, se publicó este artículo en El País, que me gustó mucho, pero es cierto que está con un lenguaje como muy académico, porque está elaborado por dos personas de la Universidad de Girona, que se llama Tejer ciudadanía más allá del estado de bienestar. Y es un poco lo que estamos hablando, es decir, tenemos que ir de un marco de estado de bienestar a un marco de ciudadanía o de ciudadanía social, que tiene tres elementos básicos o tres focos en los que pensar, ¿no? Espacios de equidad que ayuden a forjar igualdad, diversidad, reconocer diferencias, generar autonomía y comunidad, vínculos. Esos espacios que os hemos enseñado, por ejemplo, en los cafés o espacios como los casals
de barri que prestan servicios a la ciudadanía de proximidad y donde personas del servicio ocupacional, por ejemplo, pues en nuestro caso, con SMENGIES, están ayudando a gestionar esas actividades junto con las asociaciones de vecinos. Por tanto, hay colaboración, hay innovación, hay compartir espacios, hay ciudadanía. Eso hace unos cuantos años no se podía hacer. Ahora la administración no solo lo permite, sino que lo apoya, ¿no? Es un poco a lo que llamamos democratizar la ciudadanía del bienestar social, tejiendo redes comunitarias, gobernanza orientada a vertebrar lo común más que a gestionar burocracias. Por ejemplo, pues tenemos muchos ejemplos en la ciudad de los cuidados, conceptos un poco de ayudarnos unos a otros y fortalecer la proximidad de los derechos sociales, ¿no? Por tanto, nuestras entidades, en realidad, yo creo que el papel que tenemos que tener es de ser agentes activos de ese cambio y de cara al futuro, o sea, no olvidar que más allá de hacer las cosas bien, tenemos que innovar, tenemos que ayudar a generar cambio, a consolidar derechos y a desarrollar mejores comunidades. Pues eso es todo, no sé si me he pasado de tiempo. Bueno, ja vam que presentar-vos com a projecte innovador la reconversió d'un projecte madur que teníem per col·lectiu vulnerables, un projecte finalista que tenia la Fundació d'Eixelles, com hem introduït la metodologia de les empreses d'inserció, dels contractes d'inserció, per tal d'evolucionar aquest servei i ens ha permès no només fer una millor atenció cap a les persones, sinó inclús donar un servei, augmentar la qualitat del servei. Vaig intentar explicar-vos ràpidament. Intent compartir la presentació, una menció. Aquí, sí. Compartir. Bé, nosaltres el que tenim, la Fundació d'Eixelles treballa des de l'any 2002, crec que és espais industrials de selecció de residus a les plantes del Consell Insular de Mallorca a Son Reus. Bàsicament, la planta de selecció d'envasos lleugers, un espai molt industrial on s'ha de fer totes les tasques de selecció, manteniment, neteja, nosaltres hi duim tota la part de personal. Diferent torn de feina, són espais industrials molt potents, on la prevenció és molt delicada i on la Fundació d'Eixelles va fer una aposta per entrar-hi el 2002 per intentar demostrar que el col·lectiu vulnerable era capaç de desenvolupar aquestes tasques i moltes altres més. Vull dir, intentar avançar per aquí. Vaig passant un poc el que és el resum de l'any. Per tant, tenim nosaltres un projecte que va començar fa molt d'anys, on han anat passant molt de contractes amb una part finalista i el que fèiem paral·lelament, a l'any 2000, crec que cerca des 10-12 surt tota la normativa d'empreses d'inserció i veiem des de la Fundació d'Eixelles que m'aniria molt bé que aquest espai fos gestionat per una empresa d'inserció, que fos a través de mitjançant contractes d'inserció que podrien fer aquesta tasca, perquè així podrien desenvolupar la part social que ja estaven fent d'una manera més regulada. I és per això que el 2018 creem una empresa que se diu d'Eixelles Inserció i Triatge i el que fèiem és començar a introduir dins el servei, anant substituint poquet a poquet. Vull dir, quan se crea un espai vacant, ho fèiem intentant mitjançant un contracte d'outsourcing entre les empreses, cobrir amb un contracte d'inserció en vez d'un contracte finalista. Perquè els contractes finalistes també ens generaven tota una dificultat per als nostres col·lectius d'entendre que allò era un espai de formació i de pas cap a un mercat ordinari. Així, el 2018 començam amb l'empresa d'inserció dins aquest espai de Son Reus, en Tirme, i anem introduint els contractes d'inserció. Què ens trobam? Ens trobam que aquestes persones necessiten un acompanyament en el lloc de feina, tant sigui de transport, d'adaptació laboral, del conveni de referència, té totes unes mancances que no entén ben bé o no les necessitats dels nostres col·lectius. El que nosaltres hem de fer és intentar evolucionar aquests convenis de referència cap a eines que ens permetin compatibilitzar la part de laboral i familiar d'una manera més concreta. Per tant, treballem molt tota la part de permisos remunerats, acompanyament al lloc de feina, de transport, de formació dins el mateix lloc de feina, formació contínua.
aquí el que tenim és un poquet l'evolució dels contractes d'inserció que hem anat fent des del 2018 fins ara. Vam començar amb 14 contractes d'inserció, 28 des del 2019, 23 del 2020 per el tema de la pandèmia, enguany estem aquí per a 29, però ja estem en 34 contractes d'inserció, perquè veieu un poquet la dimensió del que estem parlant, tota la jornada completa en diferent torn de feina. Aquí explicar un poc també com de bon procedeixen els col·lectius, però la meva companya Maria ja m'ho ha explicat un poquet abans i jo crec que no seria afegir damunt el que hem dit abans. I el que sí que tenim és tota una part del que vos he dit, de formació en el lloc de feina, de formació prèvia en el lloc de feina, fem un curs Incorpora previ que ens permet fer millor la selecció del col·lectiu, no la selecció, sinó la formació prèvia per poder començar. Aquests espais industrials tan potents el que fan és rebutjar una mica l'entrada del col·lectiu en el lloc de feina. Si no tens un coneixement mínim, tot i que és una feina molt física, necessites un coneixement mínim per poder començar. Per tant, mitjançant els cursos Incorpora de la Caixa, sí que fem tota una formació en pràctiques perquè se pugui incorporar en el lloc de feina. I el que anem fent és tota aquesta reconversió del que ja tenim en finalista a contracte d'inserció. Dir-vos que començàvem el 2018 i ara el 2022 ja hem fet la passa definitiva perquè TIRME ha firmat directament amb l'empresa d'inserció tots els serveis, la gestió de tots els serveis amb un contracte per 5 anys. 3 anys més un. I és un poc el que vos venia a contar, aquesta substitució de projecte madur finalista, la introducció dels contractes d'inserció que ens ha permès, mitjançant aquest treball en suport, l'evolució del projecte, inclús ens ha permès oferir serveis de més qualitat que els que teníem. I fins aquí, com que sé que teníem un poc menys de temps, que anava un poc just, fins aquí mos duraríem. Després, si hi ha preguntes, ja les respondrem. Beníssim, i moltes gràcies, Toni. Sí, efectivament, has escurçat molt, per tant, gràcies. Jordi, no sé qui ha de moderar un poc el torn obert de preguntes.